Som Bolas per la Tramuntana, una entitat juvenil que es dedica a potenciar la cultura i a fomentar els joves que tinguin una visió crítica sobre l'entorn, el seu entorn. L'acció que venim a dur a terme avui a l'Ajuntament és entrarem a l'Ajuntament, al ple que s'està celebrant ara mateix, i desplegarem una pancarta per mostrar el nostre rebuig i molta part de la població de Figueres, que ens ha donat el seu suport conforme no està d'acord amb el que està passant. I aquesta pancarta per mostrar el nostre rebuig cap a aquest increment de les zones blaves. Per part dels llibres, a la plaça de la Palmera. L'objectiu que volem aconseguir amb aquesta campanya que hem començat és que s'eliminin les zones blaves de Figueres. Aquest increment que ha patit, que s'eliminin. Molta gent actualment no aparca al centre de la ciutat pel fet que ha de pagar una taxa. I ha d'aparcar fora de la ciutat, on a vegades ja són zones insegures o apartades del centre de la ciutat. Això que s'ha creat, aquesta zona blava, és algo injust també pels veïns que viuen aquí al centre, que no poden aparcar al centre o han de pagar un pàrquing per poder tenir el cotxe a prop de casa seva.